Ell és en Víctor Kiswell, un parisenc que fa 5 anys que ven vinils al seu pis del carrer d'Avinyó, al Gòtic de Barcelona. En té 7.000 i els coneix tots. Which is not that much. I know them. That's the point. So if I'm looking for a song, I go straight to the record that I want. Va començar de jove a París quan va pensar que no volia treballar en una botiga convencional i ja fa 25 anys que col·lecciona vinils, que van dels 20 als 1.000 euros. I want to be able to move, to travel, to work at night if I want, to meet customers at midnight if they have a gig at 2 in the morning and they need records. El col·leccionista lamenta que no ha aconseguit arribar al públic barceloní. Ara per ara només ven vinils a expats i estrangers. I try to spread the beautiful side of Spanish and Catalan music to Japanese people, to Chinese, Swedish, whatever. Per conèixer aquest oasi de vinils només cal demanar hora a través del seu web.